Què és un compte de pagament bàsic? Els comptes de pagament bàsic serveixen per facilitar l'accés a les persones vulnerables als serveis bancaris essencials. Les entitats bancàries estan obligades a oferir-los, així com a informar de les seves característiques a les persones que estiguin en situació d'exclusió financera i no tinguin cap altre compte bancari. Quins serveis bancaris ofereix un compte de pagament bàsic? Permet tenir domiciliada la nòmina, disposar d'una targeta de dèbit per retirar diners en efectiu o fer pagaments, domiciliar rebuts i efectuar transferències dins de la Unió Europea. Qui el pot sol·licitar? Les persones amb residència legal de la Unió Europea, amb o sense domicili físic, les persones sol·licitants d'asil i les persones sense permís de residència i que per alguna raó no puguin ser retornades al seu país d'origen. Quin cost té un compte de pagament bàsic? A Espanya, el cost màxim és de 3 euros al mes, que inclou l'ús il·limitat dels serveis bancaris i realitzar fins a 120 operacions de pagament anuals. Aquests tipus de comptes són gratuïts per a persones en situació de vulnerabilitat o risc d'exclusió financera. On es poden sol·licitar? Es poden sol·licitar a qualsevol entitat bancària, on t'informaran dels serveis, despeses i condicions d'ús i d'obertura. La inclusió social no s'entén sense inclusió financera. Més informació a diva.cat/consum.